Bona tarda, som l'equip de Via Central. Hem vingut tots avui a veure la Fira de Düsseldorf. El Saló del Caravaning de Düsseldorf és un dels més grans, si no el més important de tota Europa en el sector caravaning, campers, autocaravanes, càmping. És un saló de referència que comença a final d'agost i dura ara fins a principis de setembre. Realment pots veure aquí tots els vehicles que hi ha en el sector a nivell europeu. Es desenvolupa dins de 16 pavellons, el que vol dir que nosaltres, que hem vingut 2 dies i avui, no tens capacitat ni molt menys per veure tots els pavellons i tots els vehicles. I hem pensat que seria molt interessant per a aquelles persones que ens seguiu, per a aquells clients, per les persones que us interessa molt el sector del camper i l'autocaravana, fer un directe per aquí, per Instagram, perquè ens pugueu preguntar, consultar. Si voleu fer diferents consultes sobre coses que puguem haver vist o que hi hagin aquí als salons, les podeu fer i intentarem anar-vos donant resposta. Ara mateix estem en un dels pavellons del saló, estem a davant de la marca Sun Living. Sun Living és una de les marques que nosaltres distribuïm i que també us volem ensenyar. Ei, Pol! Hola, Albert! Què tal? Molt bé, què dius? Com ho veus, això, Sun Living, aquest any? Sempre una opció molt bona, a un preu que surt molt bé, sobretot en temporada 26 tenen opcions molt bé de preus. I s'han ajustat una mica també les tarifes. Sí, en tarifa és un producte ajustat, no deixa de ser al final un producte que és fabricat per Adria, amb la qual saps que darrere hi ha un gran fabricant. Molta qualitat. Molta qualitat i en el fons, en els comfort packs que ens venen, frigorífics grans, ja és un producte ben acabat. Mosquiteres a la porta. Mosquiteres a la porta, remis a cabina. És a dir, potser és més senzill però full equip. Sí, sí. I sobretot pel mercat familiar, que a Espanya és una part important, els tapissets que siguin en plàstics, són punts que a vegades dius, ostres, potser una Adria per aconseguir jugaret està molt bé, però una Sun Living per consumir una família de 3 o de 4 és collonut. Vols veure algunes coses? Vinga, va, anem a veure per aquí. Aquí, una de les coses interessants també de venir a... Això no ho havia vist, jo. És això. Aquí veiem vehicles que a Espanya, a temporada que ve, no es comercialitzaran de moment, però aquí els podem veure. Sun Living ha tret un vehicle amb el xassis de Ford, és una Ford Transit, quasi 6 metres de llarg, i és el xassis 4x2, és només tracció de Però aquest vehicle per quanta gent seria? Això és fantàstic per 2 persones molt esportives. Val, és que ara al veure aquí dic, no veig el típic menjador. Exacte, és molt diferent a lo que estem acostumats. Aquí a Alemanya hi ha un sector molt important de vehicles de només per 2. Com ara a Espanya tenim una cultura de convidar o pensar sempre en els altres, aquí a Alemanya no, és per 2 i els fills ja es buscaran un hotel. I apareixen vehicles com aquests d'aquí, que només tenen 2 seients a cabina, de circulació, i permeten distribucions molt diferents. Home, realment és diferent, perquè això d'aquí, si no m'equivoco, sembla com bany dutxa, no? Mira, si m'acompanyeu us ensenyo una miqueta. Aquí, a la part de cabina, al final és un vehicle per 2, i seguidament de les butaques tenim la dutxa desmuntable. Val, això es plega i et deixa espai aquí, eh? Exacte, això és desmuntable. Molt bé. D'aquesta manera generes uns espais molt amplis. Ja no tenim columnes de neveres i lavabos que t'estreny els passadissos, sinó tens... És molt ampli, eh? Sí, és molt ampli. I el bany aquest ve a ser una mica el que fem nosaltres a Via 550. Sí, és un desmuntable. Un plat de dutxa a terra amb una dutxa que es desplega. Vull dir, és una mica el mateix concepte, no? Coses, per exemple, que molts clients ens diuen, per què portar 2 piques? Si és que pràcticament no pots rentar les mans, una pica del lavabo i l'altra al menjador. Molts cops ho diem, no? Que a vegades la pica de la cuina i la pica del bany estan a 1 metre de distància. Sí, que podries fer així, no? Aquí diuen, no, només una. I genera aquest menjador central, amb aquesta taula desplegable. Bueno, i està molt bé. I veig que han simplificat directament en poti. És a dir, han posat un poti i és suficient. Realment la capacitat és la mateixa d'un poti que d'un vàter fix. Sí. I l'han posat dins d'aquest armari, et queda molt recollit i quan necessites el pots treure, el pots deixar aquí. I que em sembla una bona alternativa, sobretot, no? Perquè molts cops els vehicles que veiem són molt estàndards, són tots molt iguals, no? Sí, i això és molt diferent, Per exemple, aquí cuina separada, 2 fogons a un cantó, la piquen a l'altre,
aprofitant aquest espai de lavabo, i la gràcia sobretot és la part de darrere, a part del menjador, que és un menjador, bueno, agradable. Sí, jo penso que aquest tipus de vehicles allà també aniran arribant, Sí. És a dir, cada cop hi haurà més vehicles per dos, perquè quan vens a Alemanya, quan vas a fires a Anglaterra, a llocs d'aquests, hi ha una quantitat de vehicles per dos. Mira, veiem el darrere perquè no té desperdici. Aquí la gran gràcia és que allí, del ser una altura alta, també pensem que el xassis de Ford és una mica més alt. Ah, vale, és l'H3. Clar, és H3. Aquí realment l'altura que tens és molt guapa. Sí, sí, exacte. I et queda a sota un espai enorme d'emmagatzematge. Aquí per l'altura et diria que t'entren bicis tranquil·lament, no? Sí, sí, aquí pots entrar bicicleta. Pots entrar bicicletes i... Et posen 4 anelles, ja pensat que puguis lligar, i et posen també un endoll de 230 pensat per les bicicletes elèctriques. Això a Madrid, per exemple... Per connectar directe aquí. Clar, a SGX ja ho havíem vist, que ja ens posaven l'endoll aquest de darrere pensat per bicicletes, patinets o coses carregables. Molt guapo, sí. tio. La veritat és que, bueno, a veure si... Bueno, i estalvies el tema del portabicis, que és que moltes vegades ens imaginem que podem posar el que ens doni la gana aquí i quan col·loques un portabicis aquí i les bicis estan aquí gegantines, això és una cosa, és un braç de palanca que poder-les portar dins. Aquest any amb Son Living també treuen el model com l'SGX d'Adria. Sí. És a dir, llarg, 640 i la llitera que puja i baixa basculant. Vull dir que, clar, SGX és un model que agrada molt, però el ser gamma Adria te'n vas a un preu i, ostres, treure'l amb Son Living penso que ha sigut una molt bona decisió per part d'Adria. Sí. Anem a veure més productes, et sembla? Sí. Mira, aquí davant tenim un altre vehicle. És aquesta que dèiem? No, és la normal, no? És la SL. És SL, exacte. Ah, però allà hi ha aquesta que dèiem? I aquesta hi ha la novetat, exacte. Si vols passem... Això és el que havíem vist fins ara, eh? Sí, al final... Aquí... A nivell de mobiliari... Seguim igual. Estem en el mateix, no? Temporada 26, anem al mateix, aquí molt típic a Alemanya, a les neveres de 90, dintre del Comfort Pack alemany normalment porten neveres petites perquè aquí fa fred i la fruita va fora, i a Espanya això seria, diguéssim, la nevera de 138, la grossa. Sí. Però fins ara, el d'aquí ho han mantingut, van fer un restyling molt xulo amb els canvis de tibadors, ja fa un parell d'anyets i ho mantenen perquè funciona. Sí, bueno, és que es veu un vehicle elegant, funcional, pràctic. I això és el que deia. I això és el que dèiem, és una altra novetat. I això sí que serà en el mercat espanyol. I pot ser una opció molt bona, per aquells que vulguin un espai d'emmagatzematge fort. Mira què hem posat. Sí, li han posat directament per anclar les bicis, no? Aquí s'ancla directament la forquilla. Treus la de davant i ancles la forquilla. I llavors aquí pel que veig, és a dir, fa com dues funcions. Una, quan vols despegar tot el llit, que tens un llit de 1,90 m per 1,90 m d'ample, i si els plegues pots tirar més amunt. Abans, quan feien aquell llit a l'SGX, era només la part central. Cert. Pujava aquesta part d'aquí que fa 130 i passava pel mig dels armaris. Però és que ara puges un llit gegant, Clar. Oita. Això és enorme. Això aquí és un palau. Sí, aquí mira, fixa't. Aquí pots posar la bici que vulguis. Aquí sí que pots posar una bici elèctrica de descent, aquestes que he vist. I de tota la família. Una novetat tant de Sant Living com d'Adria és que aquesta temporada 26 han inclòs les llums de maleter. Això la gent ho deia, La gent ens ho deia. Escolta, home, arribes al vespre, vols carregar... Exacte, arribo que és fosc i llavors aquests detalls estan molt bé. Molt bé. Sí, fixa també molt espai d'emmagatzematge aquí. Aquests s'obren? Sí. Tot, tant un com l'altre. És a dir, hi ha el pas de roda per aquí, però tot això és emmagatzematge. Sí, aquí tindríem el gas, no? Tot i que aquestes van amb la dièsel. Exacte, van amb una troma dièsel. I això és pels fogons. Cuina i prou, no? Sí, però aquí si a casa ens duren, doncs imagineu aquí una furgoneta. Hi ha clients que diuen a vegades, fa un any que vaig amb la mateixa bombona. Sí, ens truquen a vegades preocupats, escolta, he de fer alguna cosa, i dic, no funciona, pues avant, tu. Sí. Per aquí, això ja és autocaravana, no? Sí. En veiem alguna d'aquestes compact i tal? Clar. Exacte, en autocaravana veuríem dos sectors molt diferenciats i el que està creixent molt fort sobretot és el compact. Són vehicles estrets. Són les més estretetes, no? Exacte, la caixa no rebassa el retrovisor. Aquesta és la gràcia, diguéssim, a nivell de conducció pràcticament passem pels mateixos llocs que passaríem una camper. Són aquestes, no? Per exemple. Això és cabina fort. Exacte. I aquí l'amplada pràcticament és la del xassis, del cotxe. Vull dir que no tens un mica més llarg, però no tens una amplada molt gran.
Es veu, l'interior, que és compact. Sí, clar, la gràcia és que les parets al ser rectes tens una sensació d'amplitud, és molt agradable. Veus Home, aquí? mira la pica aquesta. Aquí, Clar, comparativament fixa. amb un camper, 3 fogons, pica gran... Aquí Clar, tens és una altra història. uns llits bessons, amb el desplegable a la part central... Saps què em sembla xulo? Que des de l'any passat a Sun Living li hagin posat també la centraleta digital, la guapa. Sí, exacte. Perquè, hòstia, aquesta centraleta llueix molt. O sigui, tu només amb un cop d'ull aquí veus tot. Vull dir, Tens molta informació. clar, veus bateries, veus dipòsit d'aigua neta, bruta, veus la il·luminació, veus temperatura interior i exterior. Això sense entrar, vull dir, la que entres a dins, veus percentatges, voltatges... Veus consums... La veritat és que Adria està apostant molt fort per tota la part de domòtica dintre el camper i la connexió de la furgoneta amb el telèfon mòbil per saber tota la informació del vehicle. Clar, tot el tema d'Adria Maig... És això, al final, estan aplicant el mateix que havíem començat a veure fa un parell de temporades amb Adria. Sí. Clar, és que a més a l'Adria Maig no veus només les típiques coses de centraleta, en plan... Voltatge, aigües, no. Veus nevera, veus calefacció. No només veus, sinó controles. Sí. Vull dir, des del teu telèfon mòbil pots encendre la calefacció i no haver-te d'aixecar fins a la porta d'entrada. Això és la Stella, és una caravana de gamma alta que fa Adria, que és realment, és un apartament, eh? Sí. Mira només les entrades, les portes aquestes, la vidriera, són precioses. I els campers on els tenim? Aquí. Aquí. Aquí estem amb Adria. Adria, 60 anys. 60 anys, exacte. Aquest any es notarà, també amb les sèries especials i tot que treuen. Sí, aquest any veurem amb Adria tant les Twin, que és el producte d'entrada, tindrem les Supreme, les Sports, que fins ara ja també les tenim, aquestes 3 gammes, però treuen unes versions 60 aniversari. Això és 60 aniversari, no? És 60 aniversari. Realment no deixa de ser una Twin, pels acabats interiors i a més, però té alguns extras, com per exemple, tots els vehicles són en canvi automàtic. Vale. I a més està dintre el preu. Això alguns clients m'ho preguntaven, que em deien però la base de mobles és Twin o és Supreme? No. I es veu que és Twin perquè aquest moble d'aquí és el color de fusta de Twin. I el que sí que pots escollir quan demanes 60 aniversari és els armaris de dalt. Sí. Si vols color fusta o te'n vols anar cap al blanc. Exacte. El blanc mate aquest de Supreme, allò sí que ho pots escollir. Sí, un detallet nou també és el vinil. Vinil 60 aniversari. Vale. Perquè fa aquest tramat que li dona un toc interessant. Molt bé, molt bé. Exteriorment ara són molt elegants. Molt. A mi m'agraden més així que quan jugaven amb línies vermelles. Tenia aquest punt com, no sé, que volia com destacar molt, però també era més carrincló, no? I jo el rotllo aquest de jugar totalment amb metal·litzats i colors negres mate i tal, el trobo més elegant. Sí. Vinga. Vols veure la novetat per això? Home. Que tothom vol veure? Home, clar. Vols veure la Super Twin? És que només veient des de lluny ja impressiona. Sí. Vaya tela. Sí. Super Twin es presenta amb 2 models. Val. Fan les 2 allargades? Sí, hi ha 2 llargades. Sí. Veiem si voleu el vehicle més llarg, que és... Hi diuen 700, en veritat el xassis és el 680. Sí. Ei, Jonas, què fas per aquí? Somiant el tio. Què tal? Tu la fira ja has estat molts cops, Adrià, ja venent, eh? Sí. Ja en portes unes quantes, no? Home, aquest any farà 10 anys que anem a la fira a vendre ja, tots plegats. Sí, des del 2014. Sí. Molt bé. I quina evolució has vist, Adrià? Ha anat amb les gammes cada cop? Amb això s'han tret ja el que quedava ja, L'any passat van treure la Twin Max aquella que semblava que era 4x4, però això és un 4x4. Han fet un bon trasto. O sigui, els que vulguen l'aventura, els acabats, o sigui, tot. Però el nivell interior del vehicle creus que és com una Twin normal o també és superior, l'interior? Sí, els acabats jo els veig millor. Més ajustats, nous materials, colors... Vale, tot això és una mica tipus el que posen ara amb Twin, no? Però diria que ho veig millor, el material, no? Sí. Aquests materials superlleugers. Sí, i és més dur. Vale, es veu dur, aïllant, no? També diuen? Diuen que aïlla molt més tot el vehicle. És més
mig lleuger. Que I alleugereixes, clar. amb aquest vehicle li fa falta. És un dels temes al final, no? Quan anem a vehicles tan grans, quin pes realment portem, si els podem portar... Clar, aquí, per exemple, em deien els Adri que segurament, en principi, només si el vols amb homologació per carnet B de 3.500 quilos és per 2. Sí. I en canvi, si ja tens carnet C i pots fer l'homologació de 4.100 quilos, llavors poden circular 4 persones. Exacte. Van una mica ajustets de pes, però bueno, és que és un vehicle que s'ho val. Vinga, va, entra a veure'l. Vas a subir amb mi. Si l'esglaó d'entrada és molt guapo, eh? I has vist la porta elèctrica. I és elèctric aquest, no? La porta, mira la porta, Albert. Adéu. Això, quan vas a un càmping, per no molestar els veïns, és el millor. Impressionant. I el graó a sobre ja es tanca sol, eh? I a més és com retràctil, va cap a dintre el Sí, es xassis. queda totalment plegat, vol dir que no et molesta a nivell de baixos ni res. Has vist el nou disseny de les cuines domèstiques? A mi aquesta trama m'agrada molt més, eh? Perquè moltes vegades passa que amb la graella petita sembla que et caurà una paella. Sí. Si no estàs aparcat en un lloc molt pla o així, ostres... Cosa que m'agrada molt, sobretot per un vehicle 4x4, que han dividit els calaixos. Val. Perquè així no pot ballar res. I que també aquell calaix tan gran, a vegades, no? Amb food-trucks tenia risc, no? Que potser es pogués obrir. El carregues més, pot baixar i es pot obrir. Amb el pes. No, els acabats aquests així, el perfil aquest d'alumini groc, està superxulo. Dona molta... O sigui, és Hi ha molt detall aquí, eh? No m'havia fixat que portaven aquestes aixetes. I són de bomba submergible, eh? Sí. Vale, bomba submergible, Sí. per tant és una aixeta normal amb el seu interruptor, però tens una aixeta, clar, Maca. guapíssima. Més sí. És desmuntable? Sí, sí, amb el desmuntable, buah, vaya Molt xulo. tela. Molt bé, molt bé. sobretot quan estàs treballant aquí. Calefaccions o què? Amb què va això? Calefacció Alde. Calefacció Alde, eh? Mira, aquí tenim, per exemple, bueno, no sé si es veurà, els radiadors que van al costat del seient. Allà sota teu, Aquí. Albert, ho veurem molt bé. Ah, vale, ja ho veig aquí sota. Sí. O sigui, això és com un radiador de casa. Sí. Això va amb aigua. Es fa servir amb aigua d'antigut gelant. I per tant aquí no tens l'aire calent que va bufant, Clar. No, i que seca l'ambient. Exacte. Ni el soroll del ventilador, no? Que a vegades els clients ens diuen, ostres, però quan l'encenc a tope Se sent molt. se sent. Aquí no cal. A més, funciona va amb dièsel i va amb electricitat. Vale, estàs a un canvi connectat i... Enxufes i no consumeixes res. Ara que veig, aquesta pantalla no és la d'Adrià. No és la que porten habitualment. Quina és aquesta pantalla? Un Garmin. Un Garmin. Uau, i això igual que l'altre, vull dir, igual que el maig ja el tenien connectat amb aplicació, doncs aquí el mateix, no? Aplicació i tota la informació. I senzilla, perquè clar, veus aquí, vens a l'aigua i tens per connectar l'aigua calenta, i tu tens la prioritat de quina energia vols fer servir, la corrent o l'elèctric, sí, o el dièsel. I pots anar graduant-ho. Igual que la calefacció. La calefacció vens aquí, el refrigerador, és que ha estat molt ben indicat, és molt fàcil. Buah, molt bé. Amb això... Bueno, això es podrà veure a Fira Barcelona i es podrà veure a un altre lloc, que és a casa nostra. Sí. Serem el concessionari de Super Twin de Catalunya, serem el concessionari que tindrà aquests vehicles, i tant es podrà veure un vehicle com aquest, amb 6 metres, com la llarga també, la 7 metres amb sostre elevable. Vol dir que tots aquells que tingueu ganes de gaudir, de xanar veient un vehicle 4x4 full equip, el podreu veure a casa nostra, i després una cosa bona jo crec que hi ha és que són molt configurables, vull dir que pots posar i treure, no? Vull dir, igual que dius, porta elèctrica, no sé, vull dir, vols posar-li més coses? Les pots posar. Vols treure'n perquè el vols més auster o més senzill? També es pot fer. I això és molt guai, tenir tot aquest marge de configuració. Adri ja té uns llistats enormes d'opcions. Sí. Et tornes una mica boig, eh? Quan agafes el llistat aquell, de posa i treu. Te l'has de treballar, però clar, després et dona molta opció de cara al client, de dir, ostres, mira, és que jo realment necessito això, i dius, mira, doncs això més això és un paquet que ja t'hi ve i és un preu un palet més econòmic. I en aquests vehicles que s'ha de donar opció. Sí. Qui ve a buscar un vehicle com aquest vol que li encaixi perfectament. I pel que he anat veient, venen de sèrie amb la vaca, eh? Veus aquesta vaca que hi ha a sobre? Sí, ve de sèrie.
Pues això és un gran què, Ve de sèrie amb la vaca i amb sostre també, que et ve vaca davant i vaca darrere. I la porta ja incorporada de sèrie. En aquest vehicle costa un palet més de veure perquè hi ha el sostre lavable pel mig, però si no quedaria tot. Sí, tot amb vaca. Sí, ja ve totalment incorporada. I això és novetat, també? És veritat, que és abatible ara. Sí, ara va ser una de les primeres que va posar Skyroofs així xulos, com va dir el Suprem, que allò era ja 2019 o així. Però no es podien obrir. Es podien obrir. I ara ja el tens amb obertura, Igualment, amb el seu... Aquí en aquest cas ja té mosquitera, fins ara només tenia enfosquidor, perquè només com era fixa, i també l'enfosquidor. Va, queda molt bé, aquesta claraboia. Sí, i aquí has de ventilar molt. Les temperatures, els aires calents, al final se'ns queden aquí dalt i posem cap a dalt. Molt bé, una gran màquina, Serà xulo provar-la. Tinc ganes també de conduir-la. De conduir-la i poder experimentar, perquè una cosa que també em sembla que l'eleven, perquè està molt alta, no? Sí, bueno, però... O perquè és la 4x4 ja ve amb aquest tipus d'elevació, no? Exacte, perquè la suspensió és de Mercedes, Clar, és de Mercedes directament, Sí. Va amb el pneumàtic amb el Grabber, no? Amb l'All-Terrain, la T de Grabber, i així és com ve de sèrie. Home, Déu-n'hi-do l'espai que tenim lliure, des de pneumàtic, és que és un... Bueno, tu has de mirar aquest. Sí. Realment, clar, i cap pots arribar a salvar quan fas un camí. Sí. I la gràcia d'aquest graó que també es posa cap a dintre el xassis. El queda tan amagat a dintre... Clar, no hi ha el perill aquest de la primera volta rebentar el graó. Sí. Què, anem seguint veient altres cosetes? Sí, Anem a fer una volta. Què més has vist? És espectacular aquí sempre el nivell de vehicles que hi ha, Sí. Hi ha un gruix impressionant, a més el saló és enorme. Sí. Que hem vist 14 pavellons? Sí, és fàcil perdre una mica l'Oremus en la dimensió, perquè hi ha tants vehicles de gamma molt alta que hi ha un moment que t'encegues, no?, en certa manera, aquí. Sí. És una altra dimensió. Ja no parlo dels vehicles de superluxe, dels autocars i totes aquelles coses. Exacte, o els pavellons de 4x4 aquí són impressionants. Es nota que realment hi ha un mercat important. Clar. Som-hi. Anem cap al nou? Anem al nou. Al nou hi ha coses molt interessants. Es pot accedir per aquí? Crec que sí. Ai. Provem. Ui. Hem d'accedir per allà. Hem d'anar per allà. Bueno. Crec que hem de travessar-lo per arribar fins aquí al següent. Aquí hi ha tot el de Benimar. Exacte, aquí estem Grup Trigano. Grup Trigano, tenim tot el producte de Benimar. A Barcelona també està bastant junt, el que és Benimar i Adria. Aquí tenim Ranger, que també ahir vam estar un bon rato a l'estand. Hi ha alguna cosa curiosa, sí. És que a casa tampoc veiem. Com són tots aquests acabats de fibra, veus aquesta primera? Ostres! Però això és un carrossat especial, no? I l'han fet sobre la Ranger. Sí, en el fons d'aquest vehicle és una 550. Vale. Vale, sí, que és el sostre de la 550. Que és més curt, és una LD2. És una L2 de 5,5, no? Però com veieu... És d'aquestes que baixa el llit elèctric. Sí, hi ha el llit elèctric, un gran menjador i el lavabo darrere. És un vehicle xulo. A mi com a vehicle curt, de 5,5, és dels que m'agrada, Perquè tens el llit a dalt i això que es fa llit. Clar, per una família que vol 540 és una opció molt vàlida. 540x4. Un armari gros per poder-hi posar roba, la veritat és que està molt bé. I la gràcia d'aquest cotxe és que li han posat tot de fibres. Fixes, la porta està aquí sota. Sí. Normalment el marc del pany sobresurt una mica. I aquí tens tot de fibres que li dona aquesta estètica ben canviat
la parrilla frontal... Com acabat. Em sembla que hi ha algun fabricant per aquí que li fa la transformació. Diuen els clients que se't sent poc. Se'n sent poc. A veure si ara et sent una miqueta més. Molt bé. Mira, te'l poso una mica més cap aquí dalt. Aquí, a veure si t'agafa un palet més. Vale. I escolta, aquesta l'han decorat guapa, és la 4x4. Exacte. Aquest vehicle ja n'hem tingut unes quantes. Agrada molt perquè, a més, amb la defensa... Amb la defensa frontal, aquí Sí. no llueix potser tant el ser negre amb tot el vinil, Eh, però la veritat és un vehicle molt xulo. Això sí que és un 4x4. sí, li han fet un exterior divertit, xulo, i li han posat unes bones rodes. Últimament, allà a Via Central també les hem equipat amb rodes, eh? A l'última li vam posar les Grabber. Sí. Li vam posar... Perquè, clar, de sèrie vam el Continental, que no deixa de ser el pneumàtic original de Ford. Sí. I al posar el pneumàtic Grabber com el que porta Mercedes, el vehicle agafa un altre to totalment. De cop dius, vale, és un cotxe que ja té el 4x4 i a més li poso unes rodes all terrain, no? I agafa una altra dimensió. Aquí juguen molt amb l'ajuda electrònica a la conducció. Sí. És la gràcia d'aquests vehicles. O sigui, a diferència del xassis Mercedes que estàvem veient, que això sí que és un tot terreny amb totes les paraules, això és un tracció 4, que et pot ajudar a sortir d'una pista... El bo que té Ranger, a més, és que ja els cotxes et venen acabats. Vull dir, venen aquest multimèdia gran, et porten un bon multimèdia, et porten el toldo Thule, et porta el llum exterior, et venen amb placa solar... La dutxa exterior, la bateria liti... Sí. És un paquet... Ve com tot el cotxe ja, amb els extras que vols i tot acabat. Sí. Molt bé. Ja han tret la 4x2. Sí, en el mateix xassis, però diguéssim, amb 4x2, han fet una nova versió. I això també és de Volkswagen. Sí. Canvia el color, no? Aquest color claret. Aquest color claret és xulo, eh? Sí. M'agrada més en clar, que serà la gamma, no?, d'aquest any, de 26. Està xulo amb aquest color. La gran gràcia és la nevera, que és que amb xassis de Ford són dels pocs fabricants que tenen la nevera de 138. Perquè al ser més estret, normalment tothom es queda amb la nevera a l'entrada i la nevera petita. I han posat la nevera gran. Ah, molt bé. Molt guapo, eh? Aquest motor vindrà amb canvi automàtic. Hi ha l'opció, exacte. Hi ha l'opció automàtica. Perquè molta gent ens està demanant la Ford automàtica. Sí, xassis 4x4 automàtic. I jo pensava, ostres, és Ranger que no ho ofereix, o és Sallet que no ofereix. Però després nosaltres, com que treballem molt amb Ford, perquè n'hem carrossat moltes, vam consultar directament amb Ford en el programa de fàbrica i allà sortia que no hi havia l'opció. Que no es pot demanar. És a dir, ara, o demanes 4x4 o demanes canvi automàtic amb transmissió 4x2. Però no tens l'opció del 4x4. Mira, aquí les Mòbil Beta. Mòbil Beta és bona marca, eh? Són productes... A mi sempre que els veig em recorden aquest punt nàutic. Sí, tenen un estil molt nàutic. Un estil, sí, el tipus de moble... Molt rodonet... Sí. Sí. I l'estil aquest de pell, i mira el color del moble, inclús, eh? Uns colors de teca, una cosa així xula. En aquesta fira pots moure't per fora i si no fan uns enllaços entre pavellons, pam, posen aquí l'ambientillo que sembla que entris en un túnel del temps. Exacte, estàs a la selva. També entrant una mica també d'imatge, veus, de progressius, dels fabricants les apareixen per aquí. Sí. Bueno, el tema és que moure't per aquí, clar, anar d'una banda a l'altra, quan hem quedat ara per començar això a les 4, jo estava a la banda d'accessoris, a la banda del 3, d'allà aquí he trigat quasi mitja hora, eh? Sí, és complicat anar a fira a comprar, eh? Sí. El client que realment vulgui buscar un vehicle a fira, jo crec que has d'anar molt a buscar, a estudiar-t'ho prèviament i dir, vull anar a veure aquest model d'aquesta marca i aquest model d'aquesta marca. Això sempre ho diem. En el Caravànic sempre li diem a la gent, primer pensa més o menys què busques. Escolta, jo... Vull vehicles de dos, vull vehicles per bicicleta. I sempre els diem, vés a veure el que tu busques. Vull dir, si vols 4x4, mira només... Quan arribis, mira només els 4x4. Els pavellons de 4x4. Si busques una familiar, un camper familiar de 4, vés a les marques a mirar el camper de 4.
I quan hagis vist el teu, amb els teus catàlegs i tal, te'n vas a dinar i a la tarda vas a fer el cotilla, a veure totes les coses i coses que tu no compraràs però que fan gràcia de veure. Perquè a nosaltres ens passa, nosaltres vam fer una mica això, no? Quan vam arribar ahir, cadascú va anar a veure la marca de l'estand el que estarà, diguéssim, no? Exacte. Des d'aquí ja podem entrar al Hall 7. I vam dir cadascú que pugui veure amb tranquil·litat el lloc on estarà i després ja te'n vas a veure coses que potser nosaltres no distribuïm o que allà ni tan sols es porten o el que sigui, no? Sí, la gràcia de venir a Düsseldorf, que és una de les més grans d'Europa, és poder veure sobretot allò que a Espanya no arriba. Sí. Fa gràcia de venir, la veritat. Hi ha tota una zona que vam veure ahir que hi ha la part aquesta com de vehicles antics, de l'Imer Museum, no? I de coses realment molt diferents, no? Mira, aquí és igual una mica com a Barcelona, que també els càmpings de la zona tenen el seu espai en aquesta proposta més turística. Val. Clar, però a més aquí acaba actuant una miqueta amb el sentit aquest de salons de turisme, no? Que venen diferents països, perquè veig estan d'Eslovènia, estan de França, que cadascú promociona una mica els seus càmpings i els seus llocs. Anem cap al pavelló d'Imer ara o no? Anem cap a la banda que hi ha tot lo de... Vale. Anem cap a Grup Imer, doncs. Ah, mira, ja ho veig aquí davant. Clar, és que aquí els grups tenen pavellons, hi ha marques que elles soles omplen un pavelló. Sí, és una dimensió. I després també hi ha pavellons de petit camperitzador. A veure, quan parlem de petit, aquí no és potser el petit d'allà. Un petit d'aquí és un camperitzador que fa unes sèries més o menys de vehicles molt iguals, que tot i que sigui una empresa petita, i normalment aquí el camperitzador a vegades fa productes més exclusius, més cars que els que fan els fabricants, no? Sí, exacte. Veus un detall de personalització que és impressionant. I uns acabats, també. Hi ha camperitzador al saló. I dius, ostres... Bueno, seria l'estil d'això, no? Vull dir, de vehicles molt diferents del que hi ha en el mercat, no? Una cuina aquí darrere. Això en un vehicle compacte. Mira que ens en va. Saps què em recorda aquesta? Què? Què et recorda? Em recorda molt a les classes. Pel fet aquest que tenies aquest sofà corregut, amb l'opció aquesta que segurament aquí es pot fer d'estirar el sofà llit, i tenir llit inferior i llit superior, i la idea de la cuina aquí darrere, en aquest segment de vehicles, em sembla molt interessant, també, perquè fas molta vida sota el portó. A mi em recorda molt a les distribucions que dèiem angleses, que són això, molt per dues persones, però amb un gran sofà, perquè, clar, hòstia, com és un país que plou molt més, que tens molts més dies, que has de passar hores a l'interior, vols un interior confortable. Nosaltres, a vegades, que tenim molt bon clima allà, i ens imaginem el vehicle per anar a un lloc i està fora. Està fora. La camper és per anar-hi a dormir i poca cosa més. Sí. I aquí no. Penses en viatjar i... Carles, un dels quatre ens pregunta, això a Espanya està homologat? Aquest tipus de vehicles, com el que estem veient ara? Sí, en realitat aquestes homologacions no són complicades, perquè un dels temes més complicats d'homologar és el tema dels seients. Llavors, quan un vehicle és només amb els seients originals de cabina, a la part posterior no hi ha cap problema per homologar. Diguéssim, aquest vehicle, sí, segurament aquí on estem es diu Antílop, és un petit carrosser, doncs, que fa uns quants vehicles i que té la seva personalització, i no tingui problemes per homologar-ho en el sentit de que no necessiti homologar un seient específic. És la part absolutament més complexa perquè és la part que comporta passatgers, seguretat, cinturons, proves de xoc, i de fet, nosaltres que hem estat molts anys carrossant, sabem que les marques de seients, Scopema i tal, aquest seient només serveix per aquest xassis o només pot anar en aquesta posició o s'ha d'anclar així, és la part més complexa. Doncs homologar un vehicle així no és problemàtic. Gràcies, ens diu. Anem a veure
Què vols veure? altres carrossers d'aquests aquí. Clar, ara n'hem vist un aquí sobre furgó petita, no? Aquests que treballen sobre la Renault Tràfic, que seria un vehicle pues, més de gamma mitjana i tal. Fixa't, hi ha una cosa aquí que Però mira això. curiosa, i és l'ús dels sostres com a espai d'ús. Vale, mira aquí. Fixa't, veus? Clar. Tenim una hamaca, tenim un... En el fons això no deixa de ser una majolina, Sí, és la clàssica tenda de sostre, diguéssim, de 4x4. És un xassis de Mercedes que ja han posat les barres que veiem a Adria, i a sobre hi han posat tot el que volien. Escolta, què vols? Una majolina perquè som 4, doncs 2 a baix i 2 a dalt. Bueno, com tot l'equipament aquest que munten a les portes, no? Això és un portabicis, eh? Són rails de posar bicicletes, aquí. Aquest puja i baix, aquest és molt curiós, eh? Perquè Buah. no us imagineu, però la roda queda a l'enganxa d'allà dalt. Sí. I això ho baixa Amb hidràulic. amb un hidràulic i puja la bicicleta i queda dreta. Vale, és guapo, eh? És molt guapo. Buah, és molt espectacular, eh? Sí. Fan coses molt xules. Tenim l'usuari de Nicolot que ens diu, veurem Acros? A Acros el tenim just a l'altra banda. Llavors, en aquesta presentació hem fet molts reels. Ahir vam començar per Acros, vam ensenyar caravanes, vam ensenyar algunes autocaravanes i tenim molts dies. Però aquí no hi arribarem perquè hem hagut d'escollir 3 pavellons dels que passarem, dels 16, i per tant ens queda bastant lluny ara mateix. La Clar. proposta també de colors, No, atrevits. però és que és el que diem, això aquí és un carrosser, això és un camperitzador que treballa sobre Mercedes i que et fa un vehicle una mica de l'estil del que Adria treu ara estandarditzable. Però clar, és que aquests vehicles, és a dir, l'Adria és un vehicle que és de gamma alta, l'Adria Super Twin, i per tant estem parlant d'un vehicle entorn als 140-150.000 euros. Però és que clar, aquest vehicle que veus, que és guapíssim, el model exposat val 235.000 euros. 235.000 euros. Llavors, clar, ja et fa una idea que aquest vehicle val pràcticament 100.000 euros més que l'Adria Super Twin, que ja és un vehicle que és de gamma molt alta. Vol dir que aquí afegeixes un nivell d'acabats, un nivell d'accés i un nivell sobretot de personalització. Sí. Llavors, com són molt cars perquè te'l poden arribar a personalitzar. Treballen amb moltes tapisseries, colors, i és la gràcia. També l'estètica exterior és molt treballada, com veiem tots aquests vinils en groc... Mira el Gerard. Gerard, què tal? Què et semblen aquests bitxos? Espectacular. T'agrada? Això és com un catàleg d'accessoris, no? Ara, ho comparàvem amb la Adria Super Twin, que dèiem, hòstia, ja és un vehicle de gamma alta i val 150.000 euros, però és que això val 235. I clar, t'ho personalitzen a un nivell total. Clar, al final la part personalitzat vull portar molts accessoris que ja falta per posar, al final és el que va sumar en preu. I tots aquests gadgets, eh? Es porta molt aquí, Aquestes taquilles, a sobre portabicis, també podríem veure la roda recanvi posada en aquest sistema d'estructures. A més, aquestes estructures es veuen contundents, però tornem al mateix, són estructures que cares, això no val com un portabicis de Fiamma o de Thule, eh? Aquí bici elèctrica no hi ha problema. Si allà un portabicis val 5 o 600, això val 2.000. 2.000, 2.500. Sí. I se'ls val, perquè clar, això aguanta quilos. We are... it's a direct on Instagram. Thank you a lot. Aquesta zona és el paradís dels 4x4. És el que dèiem, és que és un pavelló que pràcticament mires i està ple de 4x4s, no? Sí, també hem vist inclús algun camperitzador que no camperitza, sinó és preparador de 4x4. Agafen, per exemple, una Adria Super Twin i estan especialitzats en canviar peces per dir no te la tunegen, vaja. Sí, és tuning 4x4. Sí. Posem-hi més molla o reforcem els braços de direcció perquè realment la farem servir. Sí, has vist això? Això està pintat amb les pintures aquestes que diuen antigravilla, és rugós, tio. Aquesta pintura diuen que és molt resistent. Diuen que és... Això a l'hora de passar per un lloc que hi ha branques o fotre't en un tros de bosc i tal, és l'ideal, eh? Sí. A veure, segurament pintar aquest vehicle així és costós i tal, però fa el seu efecte, eh? Mira, tot el paracops amb antigravilla negra, eh? Aquí la gràcia també és tot el que han hagut de desmuntar per poder pintar les peces independents. Sí. El morro... Inclús el logo de Mercedes amb un antigravilla blau, eh?
Ei, això, abans recorda la Imer, no? Aquella Imer que van fer especial, amb vas i tot allò? Ah, bueno, clar, de fet, mira, Imer és la mateixa. És el que deies, és la Imer tonejada, no? És a dir, és un preparador que mira, Palmo exclusiu, tu, Palmo exclusiu. T'agafa la Imer i, exacte, doncs et fa créixer la suspensió. Mira, quin rodot. Et posa unes rodes més grosses, però clar, tot això implica després, no és només qüestió de pujar el vehicle, sinó que ells et fan tot l'estudi, és a dir, després els paliers que m'aguantin quan agafis les curves. Que hi necessites, i clar, la Imer allà la vaig veure que estava entorn als 250.000 i aquí posa 371. Vol dir que imagina't afegir els extras que podeu portar, més la preparació. Estem parlant d'un vehicle... Per exemple, allà també veiem un altre Imer que és també aquest preparador que comentàvem. Aquí que t'han posat el towing aquí davant, el cabrestant... Aquí et posen segurament separadors de rodes, que té aquests aletines, segurament t'hauran separat una mica la roda per tenir una mica més d'estabilitat, perquè han pujat el vehicle. Quan sobresurt han de posar l'aletí de protecció, diguem-ne. Que allà hi ha gent que a vegades ens ho demana, que sigui una llanta més ampla, i diem, cuidado, que haurem d'homologar el canvi d'amplades i s'hauran de posar aletins. Realment fer preparacions d'aquest tipus és complexa, gent que en sàpiga molt, perquè no es tracta només de canviar els pneumàtics, perquè canviar els pneumàtics t'implica després que potser el velocímetre no et va bé. O pot ser que després les curves no les agafis. Sí, no et marqui bé velocitats o... les dinàmiques de conducció no seran les mateixes, amb la qual hem de canviar altres peces que es veuen afectades. Avanti! Ara aquest hall sí que fa olor de grup Imer, això, Perquè ja tenim aquí Etrusco i Carado. Etrusco i Carado es fabrica a la mateixa fàbrica que es fabrica a Sunlight. Llavors, pràcticament els models, quan tu veus un, veus l'altre. Un model de Sunlight té el seu equivalent amb Carado. A vegades separen, no? Depèn del model de vehicle, a vegades es fabrica en una fàbrica o una altra. Sí, sobretot per segments, no? Potser en un lloc fan tot el que és l'autocaravana més compacta, en un altre potser fan el que és campers. Exacte, no era el cas de Sunlight i l'MC? Sí, exacte, sí. El xassis de Ford, quan és 4x4, es fa en una fàbrica, i quan és una Cliff normal es fa a la fàbrica de Capron de Dresden. Al final és com dir a Martorell, no? Que hi ha la fàbrica de SEAT, però no hi passen només SEAT. Exacte, com pot ser que l'Audi Q3 es fa... Bueno, perquè el grup Volkswagen pot decidir qualsevol cotxe del seu grup fer-lo a la SEAT de Martorell. Agafen una plataforma i diuen, en aquesta fàbrica treballarem aquesta plataforma i aquests motors, i llavors al final acaben fent uns acabats per unes marques o per unes altres. Exacte, i aquí passa una mica el mateix. De fet, veient algun d'aquests vehicles de Carado, estàs veient, en alguns casos, sobretot el que nosaltres més toquem, aquest model que hi posa CV600, tens el seu equivalent amb Sunlight CV600, que és una Cliff 600. El sostre d'Imer, aquest que es van fabricar. Sí, és tot el grup amb aquest sostre. I aquesta claraboia la pots demanar, et ve amb la Sunlight X. Ara n'hem demanat alguna, hi ha algun client que li encaixava molt el producte, i llavors et ve amb la claraboia frontal. Mira, aquí hi ha les caravanes d'Eriva, que és del grup Imer també. Clar, això és un clàssic total, És a dir, aquí han mantingut com la construcció històrica, la manera de fer-ho, tot d'alumini, no? Tota la forma arrodonida, aquesta estètica. Els sàndwich, són com dues peces que ens encaixen aquí al mig, hem de posar aquest perfil. I a més amb els sostres que s'aixequen, no? Perquè així quan circulen són més baixes i per tant, hòstia, és una caravana més aerodinàmica, passes més per qualsevol lloc i després per estar a l'interior dret, pam, tens el sostre que s'aixeca. Realment són un emblema, aquestes caravanes. Sí, han fet un bon desplegament d'Erives, I té aquesta pinta, quan la veus de davant, que sembla que és una cara, no? Que et mira, no? Aquells ulls, no? Aquella mena de boca, el nas... Com un cotxe, no? Sí, aquesta imatge de cara, no? Al fer aquesta forma endavant...
Molt xules. També he vist que Bussner ha tret bastantes coses noves, Entrada en el model camper, Sí. ha fet un canvi d'imatge també, Sí. s'ha volgut Nou logotip. renovar, exacte, i també nou producte, Sí. hem de fer tot i presentar-nos una mica diferents. Molt bé. Ah, mira, ja arribem a Devles. Sí, a Devles... Clar, pensa que aquí a Alemanya Devles és una marca amb molt de pes. Sí, no? La presentació, només entrar Eh. en aquest stand, amb aquesta recepció i amb vehicles especials. Doncs, clar. Hòstia, has vist això? Sí. En color... Tu creus que és pintura o vinil? Hòstia, no ho sé, tio. Aneu a mirar. No ho sé. No ho sé. Anem a veure-ho. És vinil, està molt ben fet, Sí, jo crec que és pintat, Però fa com un mate, És un mate, però al mateix temps com metal·litzat, perquè fa com tot el xispejat, Sí, els colors són molt graciosos, perquè són nivellencs. Ei, David, Ja, canvia molt. què tal, com estàs? Bé. Com va per aquí? Mirant les novetats de Devles. Molt bé, tu que ja a la fira ja has estat a Devles alguna vegada, no? Sí, molt bon producte, o sigui, Bé, fàcilment vendible. I a més l'has tocat al taller. Sí. Vull dir que saps el que hi ha darrere. Correcte, tecnologia alemana, molt bon producte. Aquí sí, tot bé. Molt bé. Mira, Bueno, mira. nosaltres com que les lloguem i tot, és un vehicle que sabem bastant Molt de la segur. seva fiabilitat Correcte. i... Sobretot jo diria que més que innovar molt, no? Que sempre les veus com molt estàndard, és la robustesa, no? Que hi ha darrere. Correcte, és la manera, es nota en el procediment de fabricació, o sigui, tot té una duresa, té un hàbit bo, o sigui, al final fa molta durabilitat, això es nota en Devles. Molt bé. I això què és? Això és nou o...? Això és nou, és la nova gamma, és Val. la gamma Active, és el que venia a ser Glove Trail, però amb un preu molt competitiu Vale. i aconseguint tota la qualitat que manté Devles sempre, o sigui que hem reduït preu mantenint la mateixa qualitat. O sigui, Pràcticament perfecte. veient-la dins jo veig una Glove Drive. Pràcticament el mateix, o sigui, són 4 detallets estètics, com algun panell, alguna llumeta, o sigui, reduïm en res, 4 accessoris, però mantenim tot. Potser sí que canvia la porta del bany, no? La porta del bany sí, canvia Ah. una miqueta, però sobretot mantenim el bany abatible, que és perfecte. Ah, vale, perfecte. Sí, sí. O sigui, a més, amb la pròpia porta mantenim més estanquitat, més intimitat, o sigui... És un gran producte, la veritat, amb el preu molt més reduït. Molt o sigui, bé. És una molt bona gamma, la veritat, la nova. Molt bé, molt bé, molt bé. I aquí hem vist que fan coses curioses. Jo això allà, que sàpiga, a Barcelona no hi serà, això? No, això és curiós d'aquí no. Això és cosa alemana, no? Correcte. Aquí sempre treuen alguna cosa especial, O sigui, a veure, és per cridar l'atenció una miqueta, fer-ho bonic i lluir una miqueta, això Vale. és normal. Home, són xulos aquests colors. Sí. A veure, és com tot, no? T'ha d'encaixar el color exacte. Mira, Pol, que deia si era pintat era el vídeo. Mira, ha sortit com la pintaven. Correcte. És que quan veníem al Pol, més vinil o pintura? I hem anat a tocar-ho. Pintura. I mira, és l'expositor és és Iconic Edition, és una edició especial que han tret. correcte. I segurament facin unes unitats limitades i es vengui aquí prou. Just, és correcte. Sí, Sí, sí. preu competitiu, però també molt cridaner, és veritat. Fixa't la feinada que és pintar aquest xassi. Sí, sí. És desmuntar Mira que me'l lijen tot. Clar, però tot això has tret tots els paracops, has tret tots els endolls, el lavabo, has tret tot, les finestres i... Sí, sí, clar, això no ve de Fiat amb aquest color, perquè Fiat fa anys que hi treballem i aquests colors no els té, vull dir... I la pinten no només per fora, sinó també tots els remarcs interiors, tot està pintat. I amb Devles també es poden demanar amb sostre. Correcte. Totes són 2 places i pots demanar... I pots demanar... Perquè, a més, als alemanys no els hi apassiona gaire el tema lliteres a darrere, No. En Devles ni Res. ho Dona, té. dona molta més versatilitat i un llit molt més gran. Sí. O sigui, en aquest sentit sí que és molt més pràctic al final. Home, queda guapo, eh? Això és Glove Trail, És molt David? ampli, són llits grans. Això és Glove Trail. O sigui, les diferències... realment són És una mica estètic, no? El que deies, aquella... El panellet aquell... La carcassa. Aquí també canvia una mica... Unes llumetes LED, o sigui, pràcticament és estètic. Qualitat la mateixa. Una mica més d'il·luminació ambiental, una mica de decorat, diguem. Exacte, amb els mateixos acabats i la mateixa qualitat. El que m'agrada molt és com fan la combinació aquesta, per exemple, del gris clar, el gris Campovolo, amb el sostre negre. Correcte. El joc aquest de 2 colors el trobo divertit. Destaca molt bé, i juguen amb aquests colors, sempre molt clarets, que molt positius de cara a la furgoneta. El mateix bany abatible, o sigui, tot perfecte, en aquest sentit és molt gran.
Però amb aquella hi guanyem una miqueta més, que està molt millor preu. Ara veníem i travessant per aquí hem passat per un pavelló que eren tot 4x4, però rotllo Mercedes, vull dir, bitxos de 250, 300.000 euros i tal. I ara veig, dic, a veure, Devles no... També em fa, saps? També em fa. Oh, però a més amb autocaravana, que la major part del que veiem amb 4x4 hi ha molt camper. Molt camper, com l'Adria Super Twin i tal, però aquesta és amb autocaravana, eh? Sí, aquesta sí. Estèticament les trobo molt treballades, eh? L'estètica exterior. Si vols amb sostre elevable, clar. O sigui, és un segment bastant curiós, no? Sí. Un vehicle 4x4 no havíem vist. A dins com d'autocaravana, bastant compacte realment, sí. Un espai interior brutal. Clar, el disseny interior el treballen bé, eh? Fixa que està tapissats amb rivets vermells, Sí. ja li donen aquest toc esportiu. Ah, mira, la centraleta és digital, eh? Centraleta digital, mira que Tota xulo. digitalitzada, amb els logotips, molt guapa. Una bona centraleta, també. I aquests acabats així com amb polipell, no? Tot aquest tancat així com amb polipell, el joc de colors, amb gris més fosc, més automoció... Sí, sí, i el sostre de dalt, que clar, aquí és, diguéssim, de... Molt bé, és molt guapo. Ah, mira, aquí cabina. A veure? No s'entén Hòstia, els curs, eh? Déu-n'hi-do, no? Quina flipada? Amb els colors? Sí, però mira, cinturons vermells i el cànter a les portes, Déu-n'hi-do, nen. Ens estaríem hores, veient vehicles. Portem una horeta, Pol? Si portem una hora ja... Sí, portem una hora i aquí a les 6 tanquen la fira, no és com allà, Aquests van a horari europeu, aquests. I ens queden un parell de reunions que hem de fer ara a la tarda. Vinga. Moltes gràcies a tota la gent que ens heu estat veient, ens heu estat seguint. Penjarem aquest vídeo amb tota la informació de la fira. Us esperem a Via Central, a casa nostra, a Barberà del Vallès. Allà tenim una exposició bastant gran i bastant guapa de vehicles, sobretot de campers, algunes autocaravanes compactes, i també al Saló del Caravaning. Veniu a veure'ns de l'11 al 19 d'octubre. Serà una fira bastant gran aquest any, amb molts vehicles. On estarem? A veure, estarem a l'estand d'Àdria, que estàs tu, Vinga. i el Jonàs, i a la Marta. Devles tenim el David. Estarem a Acros, que hi haurà la Maria Àngeles, la Noelia. A veure, aneu on aneu, ens trobareu allà, demaneu per nosaltres, demaneu per Via Central i estarem a Ranger també, A Ranger hi ha el Dioni i hi ha el Gerard també. Vol dir que estarem repartits en 4 stands i amb ganes d'assessorar-vos, d'ajudar-vos i de compartir les vostres aventures. Arona Bona es diuen per aquí. Portal d'usuari School Frankfurt, Catalunya. Ens veiem al Caravaning, amb ganes. Molt bé, moltes gràcies i fins aviat. Salut!